Com esteu? En moltes comarques aquest dijous arribarà el pic de calor d'aquesta situació de temperatures extraordinàries per ser un mes de maig que estem tenint. Això passarà sobretot a les comarques costaneres, prelitorals i terres de l'Ebre, sobretot com més al sud, que és on el vent de ponent ha de disparar els termòmetres al llarg d'aquest dijous. Com veieu, màximes de més de 35 graus, ja no només a ponent, sinó també fins i tot en altres comarques, i de més de 30 en diferents punts de la costa. A més, tot això anirà acompanyat d'unes temperatures nocturnes també més altes. Aquesta pròxima nit pot ser tropical, és a dir, que no es baixi dels 20 graus ni a la matinada en alguns sectors de la costa, especialment Costa Daurada i Costa Central, nit d'estiu totalment en aquests sectors. A part d'això, destaquem, però, que la patacada de temperatures entre dijous i divendres serà important. Fixeu-vos en aquest mapa, que poques vegades podreu veure baixada en 24 hores de més de 5 graus pràcticament arreu, de més de 10 a moltes comarques i fins i tot de més de 15, entre 16 i 20 graus menys previstos en punts de les comarques de Girona, sectors del Pirineu o punts alts també de les Terres de l'Ebre. Una baixada de temperatures brusca que anirà acompanyada de tramuntana, sobretot a l'Alt Empordà, Catalunya del Nord i Terres de l'Ebre, entre divendres a la tarda i dissabte al matí sobretot, i també d'alguns ruixats. La cota de neu, que avui està situada gairebé als 4.000 metres, baixarà fins als 1.800. El Pirineu tornarà a nevar-hi i caurà també algun xàfec puntual en altres comarques del nord-est. En general, però, cap de setmana amb més sol que no pas núvols i amb migdies amb temperatures a l'alça. Acabarem el cap de setmana amb un altre cop amb un ambient més d'estiu que no pas de primavera. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les imatges que ens heu fet arribar. Teniu més informació a ara.cat/meteo.